Dorm, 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 que el llullo ja descansa. Jo faig de Màrius a moments puntuals de l'obra i és important perquè el gènere, quan tens una relació amb un nen que té paràlisi cerebral, doncs no és important. Podria ser una persona gran, una persona petita, una persona grassa, una persona econòmicament que n'és fat. És igual, no és important. Al final és la relació que tu tens cap a aquella persona. Digues tranquil i agafa el son. Som 6 pares de nadons amb problemes greus i un telèfon que ens comunica amb el món exterior. El del llitet més proper a l'aparell fa de telefonista. De tant en tant, després d'una trucada, la humitat relativa s'acumula a la zona dels ulls.